del carrer Tarragona amb el carrer Diputació. Això negre que veieu aquí dibuixat és el col·lector. Un col·lector que recull d'aigua de tota la part més alta de Barcelona. Baixa amb un cabal brutal. El dipòsit té una profunditat diferent en aquests dos braços. Aquí hi ha unes piscines que s'omplen amb aigua del dipòsit d'aigües freàtiques, d'aigües subterrànies. Cada piscinet. Aleshores, quan aquí en aquestes piscinetes obren la trampeta, surten 3.000 litres d'aigua amb molta força que arrossega tota la porqueria que s'ha acumulat fins aquí i aquí surt. I quan sobrepassa aquell llindar que veieu, entra l'aigua aquí a través d'aquesta comporta. Aquesta és la comporta d'entrada, d'acord? I aquest és el dipòsit d'aigua que es pot buidar per gravetat. Estem més alts encara que la claveguera, d'acord? Allà al fons ja tindrem el dipòsit d'aigües profundes, ara l'anirem a veure. Però repeteixo, aquesta és la comporta d'entrada. Anem a parlar del moment actual en el que estem, de la sequera. I anem a parlar una miqueta de què es fa i què s'ha fet històricament per combatre la sequera i què es pot fer d'aquí en endavant.